La Comunitat Valenciana disposa de moltes zones desconegudes per a la majoria. Parlem de senders, serres i paratges que amaguen unes vistes magnífiques. El barranc de Borrell i la senda del Portalet de la Serra Grossa, que naix a la urbanització Montesol de Gandia, són un exemple i juntament amb els membres de la Universitat Popular de Gandia ens endinsem pels seus paratges. La Serra Grossa és una de les muntanyes més desconegudes de la Safor, encara que la seva presència en forma de gran taula tanca la comarca en la seva part més occidental amb les comarques del costat, la Vall d'Albaida i la Costera. Este complex muntanyós presenta una sèrie de profuns barrancs, entre els quals destaca el de Lloret. En esta ocasió, el barranc de Borrell i la senda lineal del Portalet ens serveix d'excusa per conèixer aquesta magnífica formació hidrològica típica dels barrancs mediterranis, amb una topografia molt abrupta i una bellesa singular, aportada tant pels penya-segats de roques calcàries del Cretaci com pels grans còdols ubicats al llit del mateix barranc, de formes arrodonides per l'acció continuada de l'erosió hídrica. En un massís calcari, com funciona la dissolució hídrica, com modela el paisatge, el relleu, com això condiciona que hi hagi barrancs en un pendent molt fort, en una capacitat de retenció hídrica escassa, és a dir, que l'aigua sempre baixa molt ràpida cap a la zona de la mar, cap a les grans conques hídriques, en aquest cas cap al barranc de Beniopa, i com això també dona un aport d'al·luvions i de terra al que seria el delta interior de l'Horta de Gandia, i perquè també té tanta riquesa agrícola a conseqüència, diguem-ne, d'aixòs aports edàfics que venen sempre de la zona de la Serra Grossa. Les construccions càrstiques són també ben visibles al llarg del seu recorregut amb totes les modalitats possibles, avencs, dolines, coves, ovales o abrics. També pertany a aquestes formacions de superfície la penya opinacle de forma arrodonida, anomenada popularment Portalet, un arc de pedra natural que es troba enmig del barranc de Borrell i pròxim a la seva capçalera. Aquest és el naixement del barranc de Beniopa o de Sant Nicolau, un dels accidents geogràfics saforems que millor explica la formació del delta de l'Horta de Gandia i la seva riquesa edàfica, cèlebre per l'explotació històrica d'hortalisses. Hi ha gent que viatja molt lluny perquè viatjar és relativament assequible avui en dia, però la veritat és que tenim uns paisatges a la vora de casa impressionants que no sabem valorar i és una llàstima. I quan també moltes vegades ve gent de fora i se n'adona i ens ho comenta, ja teniu això a 5 minuts de Gandia? Sí, tenim el barranc tan espectacular, per exemple, com el de Borrell, en uns penya-segats preciosos, a no res de Gandia, i pràcticament ningú coneix. I això jo crec que és un patrimoni que val la pena conèixer-lo i reivindicar-lo. La nostra visita la deixem ací. Esta és una ruta interessant per gaudir que recomanem fer per conèixer els indrets de les muntanyes de la Safor. Si volen vostès acudir a les rutes que organitza la Universitat Popular de Gandia o informar-se d'elles, poden telefonar al número 96 295 95 15 i poden apuntar-se per conèixer el territori i viure la natura. La propera visita que tenen preparada serà les Folles i les Malladetes per a este diumenge 6 de març.